Que demà les roses siguin molt vermelles, que els llibres siguin molt vius i que els carrers estiguin plens de paraules i d'esperança. Que la cultura es construeix de manera plural amb molts actors i les llibreries independents són una peça clau. Per tant, ser una editorial d'editors vol dir que aquesta casa aixopluga 7 equips editorials que tiren endavant 13 editorials amb una història, una visió, una línia editorial concreta i un propòsit. Raimon és una persona que ens ha acompanyat en la lluita, en l'esperança, en la manera d'entendre la societat d'una manera preciosa, que és amb poemes i cançons. Encara que estigués aquí per mus, això, que ara podria cantar alguna cançoneta, però no, agrair-vos tot el que s'ha fet, una abraçada fortíssima a tots vosaltres. Sant Jordi escenifica en un sol dia, jo deia ara ja en una setmana, la feina que fa durant tot l'any el sector del llibre. Tenim somnis per molta estona i horitzons per descobrir i il·lusió per fer-ho. Aquesta terra